tal? Benvinguts un dia més al Des d'aquí, a la tertúlia d'Olot Televisió. Avui tenim molts temes i no sé si ens donarà temps de tot. Sílvia Vilacova, què tal? Com estàs? Benvinguda. Molt bé, gràcies. Bartomeu Compte, benvingut. Molt bé, gràcies. Agustí Arbós, què tal? Com estàs? Hola, bones. La setmana, no sé com ho veieu, ha estat curta, però a mi se m'ha fet una mica feixuga i tot, eh? Intensa. Sí, no? No sé... La calor. Sí. El calor, principis d'estiu, algunes notícies que frapen, sí, sí. Ara que anaves a dir això. Va, comencem parlant sobre... Bé, unes notícies, no?, que estan sortint aquestes setmanes. Precisament ahir es va fer una junta de seguretat a Girona pel tema de aquelles baralles i aquells... Bueno, dos víctimes mortals que va haver-hi amb una baralla a la Revetlla de Sant Joan. El dispositiu policial a la Font de la Pólvora continuarà de manera interrompuda fins que recuperi la normalitat. Es veu que l'autor del doble crim va ser detingut a finals d'abril en el marc d'un operatiu internacional contra el narcotràfic. Si us sembla, escoltem en Joan Ignasi Elena, que és conseller d'Interior, i en Lluc Salelles, que és alcalde de Girona. Hi ha un dispositiu, un operatiu especial, amb forces del cos de Mossos d'Esquadra molt presents, no només des del punt de vista de les unitats de seguretat ciutadana, també, sinó també d'altres especialitats del cos que hi són presents, doncs, per garantir la seguretat al barri i la normalitat al barri que està garantida. A partir d'aquí, nosaltres, l'Ajuntament, també estem intensificant tot el que és la nostra presència a nivell social, a nivell comunitari, a nivell de neteja, en tots els sentits, doncs, perquè ara mateix tota la gent que viu al barri pugui recuperar la normalitat en el menor temps possible, perquè un esdeveniment com el que va passar, no, de trets al mig del carrer, doncs, òbviament, genera unes situacions traumàtiques, genera una situació d'inseguretat que ens toca a totes les institucions fer tot el que estigui a les nostres mans per canviar aquesta sensació de seguretat, i aquí, precisament, aquesta junta d'avui ha servit per posar de relleu la voluntat, i no només la voluntat, sinó les propostes concretes per a que aquesta sensació d'inseguretat marxi del barri. Bé, el conseller d'Interior ha assegurat que bueno, ha insistit que el doble crim és un fet puntual, però clar, no sé fins a quin punt és normal que una persona pugui tenir un subfusell d'assalt, d'una arma de guerra a casa seva. No sé com ho veieu. Bé, jo diria que això és un supòsit d'economia criminal i ordre públic, i per tant això és el que crea més a l'alarma social, no? Estem en un moment en què... narcotràfic, Kalashnikov, etc. I això genera que hagi passat al carrer, que llavors hagi passat en una certa comunitat que també té unes respostes molt particulars, doncs evidentment genera una alarma social, i el que calia fer, crec que és el que han fet els responsables, donar una imatge de tranquil·litat, no? I evidentment el que s'ha de fer és, doncs, les forces de seguretat que faci la seva força, la seva feina, i el més discretament possible i tal. Ara, jo crec que això és una normalitat. Home, crec que en poc temps portem tres tirotejos pel carrer, a tres diferents llocs. Per tant, d'alguna manera, això no sé si és l'estiu o que hi ha algunes coses que canvien, i sí, genera una certa alarma social. No és normal, i menys un senyor que tingui una arma, doncs, d'aquestes de guerra, per dir-ho d'alguna manera, no? Però, esclar, això estem dintre, repeteixo, un tema d'economia criminal, tràfic d'armes, narcotràfic, persones amb problemes ja amb antecedents policials. Per tant, estic d'acord amb el que molts dels responsables polítics que han fet el tall de veu, que s'ha donat una imatge de normalitat, de seguretat, i dir, escolta, estem a sobre això, no us penseu que perquè no hi hagi notícies ens descuidem del tema, al contrari, tenim aquesta vigilància, i la policia, com més discreció treballa, més feina ben feta fa. Per tant, dit això, doncs, no és normal, s'ha de buscar un missatge de tranquil·litat i fer la feina discreta perquè aquestes coses no tornin a fer. Crec recordar que fins i tot aquesta persona estava en llibertat provisional. La Silvia també deu saber que tenim un dret, una Constitució i un dret penal molt garantista, i evidentment no pots posar un policia de cada persona, però evidentment crec que quan aquesta persona, doncs, se la trobi, doncs s'haurà de passar molt de temps a l'ombra, perquè realment és un perill públic, no sols per el que ha fet, sinó que pels antecedents i el que podria fer. Per tant, aquesta seria una mica la valoració del personal que puc fer jo.
Bueno, jo bueno, molt d'acord amb moltes coses que has comentat, jo penso que tampoc és un fet normal, i jo penso que també ara estem en una situació que tots aquests fets delictius, és que jo tinc la sensació que van en creixendo. Vull dir que cada vegada més, a veure, vull dir, tots estem més comunicats i evidentment podeu saber més i més de primera mà i tot plegat, però sí que és cert que estan entrant moltes màfies de molts tipus i molts col·lectius de molts tipus. Personalment jo sé que a Font de la Pólvora s'ha fet un treball social important, però tot i així hi ha un tipus de població exclosa, etcètera, etcètera, que té molt fàcil accés a tota una sèrie d'eines que no són bones o no són vàlides o no són d'això. Normalitat no, perquè vull dir que d'això jo penso que sí que el treball s'ha de fer i els cossos, i clar, el gran problema que tenim, jo penso, és que no hem dotat els cossos de la suficient força i de les suficients eines per erradicar coses d'aquest tipus. Perquè, clar, el que no pot ser és que una persona te vingui amb una arma d'aquestes i tu només puguis anar amb un bat o amb una porra. No amb un bat, perquè ara iríem a l'altre d'això. Amb una porra, m'entens? I després les lleis són molt permissives. A veure, tots ho sabem, que a Espanya és un... tenim un codi penal molt permissiu en molts de sentits. I, per tant, com que no tenim recursos, no tenim eines, ens costa molt fer front a aquestes situacions. Sí, s'han fet reflexions que hi estic molt d'acord. I potser només per ficar un punt més crític a les declaracions que han fet els diferents polítics, sobretot l'alcalde de Girona, en el sentit que anem parlant de la sensació de seguretat. Però quan parlem de que la província de Girona, la demarcació de Girona, doncs trobem situacions de tirotejos o a territoris propers a la nostra, aquesta sensació d'inseguretat ja deixa de ser una sensació i és una realitat, també. I si anem parlant que només és una sensació, una percepció d'inseguretat, també la gent al final se sent que els estem una mica enganyant. Perquè en el moment que hi ha hagut tirotejos, hi ha hagut morts, hi ha hagut ferits, etc., crec que el que hem de fer és dir no, hi ha situacions realment d'inseguretat que hem d'abordar i dir les coses clares. I a vegades sembla com que volem tapar, que això no vol dir que generem alarma social. L'alarma social és contraproduent, no vol dir fer-ne un gran massa, però si realment estem parlant d'un fet d'una certa gravetat, tampoc podem amagar el cap sota l'ala i dir que tenim una percepció falsa, perquè és el que acaba, aquestes declaracions el que acaben portant-nos és a pensar que és cosa de la ciutadania que té una percepció falsa de la realitat. No. I és una percepció que va molt més enllà d'això, que diguem són els casos més extrems que hem vist, però és veritat que la delinqüència està pujant a la demarcació de Girona molt i molt, per moltíssimes raons, i evidentment aquest és un cas molt extrem, ho comentava la Sílvia, d'un barri molt conflictiu històricament, doncs, amb una cultura doncs, de molta banda, de tràfic de drogues, vinculada amb el món d'això, sobretot del narcotràfic, també a vegades de la prostitució, temes d'armes, tinença d'armes il·legalment. Clar, estem parlant d'una situació molt complexa d'un barri que segurament, si miréssim antecedents, hem trobat situacions potser no com aquesta, però també similars al llarg de la història vinculades amb la droga. Per tant, jo crec que la policia aquí sí que ens fan falta recursos policials, ens fa falta una justícia que no permeti, i ho dic així obertament i no conec ben bé el cas, però és clar que una persona tingui una llibertat, pugui tenir una llibertat sota fiança quan realment té tinença d'armes de manera il·legal i no una arma petita, a més, que tingui vinculació amb el món de la droga, etc. Jo crec que aquí s'ha de ser més contundent, que és el que la societat ens demana. Més contundència, més presència policial i una mica posar una mica bases d'ordre pel que fa a la seguretat, per després sí que la gent recuperi una sensació de seguretat. Però aquí fan falta accions per recuperar aquesta sensació, no només discursos. Sí, només afegir una cosa. És a dir, en principi, les estadístiques, almenys les que havia escoltat jo aquest hivern en el Parlament de Catalunya, és que la conflictivitat o d'alguna manera havia baixat una mica, ni que sigui perquè estem en un període econòmic molt bo. Realment estem en un període... Això, un dia o altre vindrà una crisi, però estem en un període bo i normalment aquestes coses doncs, sobresurten menys. Que el problema que jo entenc aquí és que ha aflorat tres situacions en poc temps complicades i amb ús d'armes de foc. I això, evidentment, va contra el que l'alternà de la societat catalana. No? I això és el que genera una mica, per damunt de tot, doncs, aquest problema. I és veritat que, com deia, ho repeteixo, això té a veure una mica amb l'economia criminal d'un senyor que no per alt per bé estava descontrolat i té unes coses que... Però, veiem, no crec que hi hagi moltes persones que tinguin armes a casa seva. Eh? El que passa que és clar, això primer que no en tenim i llavors surten al carrer i passen aquests fets. Això evidentment s'ha de parar.
Penso que sí, que la policia ha de tenir mitjans suficients. En aquest sentit, un dels sindicats policials es queixava i és que no estem preparats per poder afrontar això. Bé, crec que ho deia també el delegat del govern de l'Estat, també estava a la reunió ahir. És molt important, i més en temes així de persones perilloses, la col·laboració entre els cossos policials. Això crec que és important. I si cal la col·laboració d'alguns organismes policials que estan molt pensats per això, CGEUs, etcètera, doncs quan es trobi aquesta persona, doncs s'haurà de prendre totes les mesures. Evidentment, els CGEUs fins ara no era una cosa que només pensava en grans segrestos i per terrorisme, doncs ara està bé que hi siguin, s'han mantingut, doncs en aquests casos hi hauran de ser-hi. Vull dir que són, en cert aspecte, són una excepcionalitat per la gravetat i per l'ús del que es fa d'aquestes armes de foc, però crec que la policia ja té uns armes, unes maneres de fer-ho. Que sempre faltarà, no podem pas posar un policia darrere de cada persona. No, això evidentment, però també estàs d'acord que últimament, a veure, reincidents, i entren i surten, i entren i surten. I a veure, el cas aquest també flagrant de l'home que va ajudar una noia i després van uns marroquins a fotre-li la vida a l'aire, a veure, la gent dirà, a veure, doncs jo no me ficaré en cap baralla, jo no me ficaré en lloc, perquè jo estic exposada que me passi el mateix que d'això. Bé, i me diràs, és un cas. Però aquests casos, jo tinc la sensació i la percepció que cada dia són més. I si no ataquem la base pedagògicament, no sé què, o no sé, treballant en col·lectius molt concrets de base, irem a més. Si era més, el que ara és un cas que han, com dius tu, excepcionals i que han sortit tres al mateix temps i tot el que vulguis, però no deixa que cada dia hi ha algun o altre. I a veure, jo ara només ja pensant en Olot, vull dir, a veure, jo no havia sentit mai tot el que està passant a Olot aquests últims temps i aquests últims mesos. I vull dir, i sé que la policia està al darrere i està d'això, però esclar, separes una baralla o el fiques el d'això i el jutge te'l treu al cap de dos dies, la gent, esclar, poc que tens la percepció de seguretat, perquè la gent, a veure, que t'entrin a casa teva, quina gràcia et farà, i m'entens, i tu vas a fer la denúncia, vas a posar-hi tots els d'això i la persona ja és a fora. No, m'entens, i aquests temes de reincidència i tot això, jo penso que s'han d'atacar per un altre front, vull dir, ara últimament també hi ha moltes notícies i moltes d'això que una persona que ha delinquit 50 vegades o 100 vegades, encara que sigui una merda de robatoris, m'entens, o de fraus o d'estirar-te la bossa, ho sento, aquesta persona quan ha fet tants, cap a casa seva, ho sento. Jo sóc bastant, vull dir, m'he acabat sent bastant radical. Aquí tenim un problema molt gran, que és la justícia. Bé, és el que vostè diu, no tenim eines, no tenim... És la lentitud de la justícia, perquè, esclar, fins que no surt el judici d'un multireincident, han passat anys. Aquella persona ha anat delinquint. Després, quan s'hauria, tindrà una sentència i anirà a la presó. O, per exemple, en el casos de... Per exemple, que també se n'ha parlat molt, no?, de l'extrapatriació, l'extradició en casos d'immigrants que després cometen delictes, no? En aquests casos, no conec ben bé el procediment, però sé que sé una situació, que és que si tu portes dos anys visquent aquí i ho pots demostrar, no se't pot ja extraditar. Però el procediment d'extradició té una mitja de durada de dos anys. Per tant, durant el procés d'extradició ja han passat els dos anys i, per tant, no se'l podrà extraditar mai. Al final, el percentatge d'extradicions és mínim en base als que s'haurien de fer. Per tant, el problema principal que veiem aquí és que una justícia lenta és una profunda injustícia. Sí, sí, sí. Perquè al final les lleis, podem anar renovant el Codi Penal, podem anar renovant les lleis, però si després a l'hora d'executar-les i d'aplicar-les no podem, és que és una injustícia perquè no estàs aplicant el que realment tens escrit. Jo crec que aquest és un dels problemes principals que té aquest país. Sí, sí. No, no, però jo, a veure, vull dir... Perquè després això sí que és un desànim per la policia. Jo tinc la sensació d'inseguretat. Jo tinc dos filles adolescents i porto molts anys, saps què vull dir, com, no amb por, però saps allò... donant-te'ls eines de prevenció, de precaució, etcètera, etcètera, que no hauria de ser així, m'entens? Tothom hauria d'anar pel carrer tranquil·lament. I no passa. I no passa. A certes hores tu ja no... Ja costa, m'entens? I, esclar, després dius, quan a vegades passa un incident d'aquests, a fora, penses, queda lluny, no? Però quan ja passa a Girona, o quan ja passa al teu entorn,
M'entens? A veure, la sensació d'inseguretat és una altra, o la percepció d'inseguretat és una altra. I poder perquè està bé, estem més comunicats en tots sentits, eh? Vull dir que això no, una cosa no treu l'altra, eh? Sí, però si bé, insistim molt en el tema de sensacions. Jo sempre crec que hem de posar sensacions estadístiques, etc etc. Aquí el mateix, va haver-hi un matí, una persona amb una escopeta es va carregar quatre persones, va generar una alarma social. Ha passat més, no, perquè era una raresa i canvia alarmes com aquell... De que bueno, clar, fa quatre dies un matxet, quatre dies un no sé què, no, clar. Vull dir que està bé que posem el focus en coses que passen i analitzar-les per intentar evitar-les, però aquestes coses, malauradament, hi seran sempre. També van patir uns segrets no sé quant de temps i no, hi ha, no ha passat més, no? Però en tot cas, jo contraposaria això del tema de les sensacions estadístiques que, i a partir d'aquí intentaria treure una mínima conclusió, no? També penso que la justícia fa allò que ha de fer. Quan els cossos de seguretat troben un delicte o el posen a disposició judicial i allà sí que es fa una tria. Si una persona ha mort una altra persona, se'n va directe a la presó, si en funció de la gravetat del delicte, fa. I també pensem que el sistema penal espanyol, l'objectiu és no el càstig, sinó la reinserció. Per tant, d'alguna manera, es donen moltes oportunitats. Altra cosa és que certes persones que tenen moltes oportunitats no se les mereixen i algun dia doncs s'ha d'acabar i hi ha un topall. Evidentment, quan detinguin aquesta persona que s'ha carregat amb un Kalàixnikov a dues persones, aquesta persona ha d'estar molt de temps tancat perquè això sí que és un perill públic, com repeteixo, no sols pel que ha fet, sinó per ja la tendència que tenia. No? Però en aquest sentit el que dius, les estadístiques també avalen aquesta situació, no és una sensació. Evidentment hi ha molts factors, evidentment les xarxes socials i això fan que nosaltres abans, fa 20 anys o 15 anys, podien passar coses però molts ni tan sols ens arribaven. Això és una realitat. Si ara féssim un experiment i agaféssim una vegada, també em sembla que ho vaig dir a la tertúlia, agaféssim una ciutat amb poca delinqüència i en canvi amb molta informació de tot el que passa a nivell delictiu i una altra amb més delinqüència perquè no s'explica res, la gent tindria més por a la que gairebé no hi ha la delinqüència en comparació amb la que n'hi ha més. Per què? Perquè tindrien cada dia, t'aixecaries al matí, miraries el mòbil i veuries una notícia d'algú dolent que ha passat. I tu et vas espantant, espantant, espantant. Però tot i així, que això evidentment és un factor, tot i així està pujant la delinqüència a nivell global i a nivell de la demarcació de Girona d'una manera especial. I, així, i són dades contestades i després te'n puc ensenyar. I és així, i n'hi ha més. I a més, al final la gent tampoc és tonta, la gent ho veu. I la percepció no neix perquè sí. No neix per mirar, al final ho veus al carrer, ho veus a Girona, ho veus a Olot, ho veus a Vic, ho veus a Manlleu, ho veus a Figueres... I per això és jo diria que és el tema que preocupa més ara mateix els ciutadans, almenys a Olot, no estic convençut, i a la província de Girona parlo amb altra gent de ciutats, el tema que preocupa més, i crec que Catalunya és un dels temes que preocupa més, la seguretat i l'incivisme. I aquest és un dels temes que hem de portar com a país immediatament, és un tema clau. Perquè la gent ens perdonarà que el carrer estigui brut, la gent ens perdonarà que passi que hi hagi un problema algun dia amb el transport, ho invento, que està allà el túnel, no? Que avui està allà el túnel. Però el que no perdonaran és que tinguin por per anar a casa i per passejar pel carrer. I a més, en una societat com la nostra, que estem acostumats a tenir taxes de delinqüència gairebé ínfimes. La veritat, passaven molt poques coses i quan passaven eren coses aquestes molt estranyes, molt puntuals, no? I en canvi ara et trobes doncs, que els petits furs, robatoris, algun atracament, robar mòbils, etc. Això surts amb por. Surts amb por, cara, cosa que això no passava fa 10 anys. Repeteixo. I evidentment té una vinculació directa, i t'ho vull dir, que, i així amb la situació social d'aquest país, amb una arribada massiva de persones que se'ls han donat les oportunitats que se'ls han donat, amb els recursos que teníem en aquells moments per acollir, però van voler acollir tot. Jo crec que una de les grans reflexions que s'ha de fer aquest país també és acollir en aquelles condicions ha donat fruits. Si no teníem els recursos per acollir tota aquesta gent, què ha passat al final? Que els hem condemnat a una vida també molt miserable, que moltes vegades també acaba portant per aquests camins. No, no hem de culpabilitzar-los, que a vegades es diu que és un tema molt difícil de tractar, no? Perquè és que culpabilitzes, no, però és que al final aquí teníem uns recursos aquest país, vam voler acollir molt, però quins recursos hem posat per acollir? Els hem tancat amb nanos de 16 anys, amb cases, 40 nanos, fins que compleixin els 18, els dilluns els 18 molts els fotem al carrer de la casa, què? Això què et porta? Sense xarxa, sense família, sense res, què faran? És que ens hem tirat el tir al peu, ens l'hem tirat nosaltres, com a país. Els menors no acompanyats, és veritat que se'ls dona una ajuda i tot plegat. Jo he treballat amb nens xis i el que volen és marxar a Europa, perquè tenen família, tenen vincles familiars i et demanen què puc fer per anar a Europa. I una persona que està aquí en situació irregular, el menys que vol
és tenir problemes amb la policia i amb la justícia, perquè també li demanen antecedents penals, policials, i això li pot suposar un problema a l'hora de tenir papers. I el que venen, en el fons, és a treballar. Crec que això és molt important i ho hem de tenir en compte. Insistiu molt en sensacions i tal. Busquem estadístiques i a partir d'estadístiques parlem-ne, perquè l'altre és generar una mica d'això. Escolteu, hi ha una part de la societat o de les persones que tenim un sentit una mica, per dir-ho gros, morbositat. No? El programa aquest del Carles Porta de la televisió, que s'hi ha passat, que s'hi discutia, té unes audiències terribles. Una cosa que va passar fa temps, però que hi ha la morbositat i d'això. I al final, podrem saber què va passar exactament? No, bueno, jo us ho explico, les possibilitats que hi ha, vosaltres teníeu conclusions. Això crida el morbo. Abans hi havia una revista que es deia El Caso i es venia com d'això. Hi havia programes a la televisió espanyola d'un tal Enrique Rubio, Investigación en Marcha. Aquestes coses sempre han cridat l'atenció. Per tant, davant d'aquestes sensacions, d'aquest tema que va una mica als aspectes foscos que tots tenim, incloent jo, mirem de no alimentar-los i realment parlar amb estadístiques i realment amb allò que passa, perquè si no estan fent un flac favor a la societat. Hi ha problemes, hi ha una policia, s'ha de millorar les condicions i els mitjans i que n'hi hagi el màxim possible, però evidentment jo crec que generar alarma no és un tema de generar alarma. Jo no és un tema de generar alarma, jo sóc una persona que vull dir que sóc en aquest sentit, a veure, vull dir, super respectuós amb les minories i amb la gent de fora i tot plegat, no? Però sí que, a veure, hi ha unes connotacions actuals que no teníem fa un temps i que estan generant inseguretat, punto. Val? Que s'estan ficant d'allò, vull dir, la policia municipal, sé que heu incrementat nombre d'això per tenir cura i per vetllar per tot plegat. Però, a veure, sí que és evident i és palpable, perquè vull dir, a veure, jo sé de gent que li han entrat a casa seva, jo sé d'avis que els hi han estirat la cadena, sé de gent que, vull dir, que d'això, i això aquí, i vull dir, fa 5 anys jo no tenia aquesta percepció, no he canviat de foro ni he canviat d'això, però no hi era fa 5 anys o 10 anys. Val? I sí que hi ha un increment. Hi ha un increment en molts sentits. Hi ha un increment, jo ja no ho dic d'això, perquè el que estic dient és de base. Perquè sí que hi ha, tu diràs, bueno, hi ha nanos que volen treballar i no volen això, però també hi ha els típics que van en patinet de qualsevol manera, sí que hi ha un incivisme important, hi ha una brutícia olot, però per deixadesa de gent de fora, perquè jo estic farta al costat de casa meva, que ja és un barri que hi ha molta immigració, que tiren l'ampolla a terra i tiren d'així dins la d'allò, i vull dir, és de base. A mi se m'han enfrontat gent al mig del carrer que marxen de qualsevol manera, o que d'això que dius, que t'has d'enfrontar i de dir, a veure, això no està bé, feu-ho així, feu-ho aixà, no sé què, i tu vas inculcant i vas inculcant. Però aquesta base que ja hi ha d'incivisme innat, val? Està creant que això vagi més, perquè si tu no frenes la persona que tira una cosa a terra, ho irà fent. Jo davant de casa meva tinc una placeta, hi havia una gent que es reunia allà, feia bonança de temps, es reunia allà i deixava les llaunes allà. El segon dia els vaig dir, no podeu anar d'això. Ai, sí, perdone, senyora, ja lo haremos, ja ho han fet. M'entens? Doncs clar, és allò de dir, vas intervinguent en coses de base, de veïnat, de comunitat, de base, perquè vull dir, poder a nivell cultural o a nivell educatiu, a nivell d'això, nosaltres ja teníem establertes unes bases i gent de fora no les té establertes. I per tant, d'això, a veure, jo he passat amb la furgoneta i a davant meu m'han ficat gent amb patinets i fent-me el que la porra per món, vale? I allò que dius, no, això és incivisme. Però esclar, si aquests nanos de 15, 16 anys ja comencen així, com acabarem? Només una cosa, hem començat parlant de delinqüència i ara d'incivisme. Crec que hem de deixar clar que són dues coses diferents. Una cosa és l'ordre públic i l'altra és un tema d'educació. I també depèn de l'estat. Però quan ens venen amb gent de fora, amb 15 anys, 16 anys, que no tenen unes bases educatives, pedagògiques i de civisme,
Els estem exportant a uns extrems. Jo crec que parlem d'un tema que es vincula, que no hem dit la paraula encara, sí, que és la convivència. Jo crec que un dels reptes més grans que tenim, tant aquí com a tot el país, jo crec, a més, amb el canvi demogràfic que hi ha hagut a Catalunya els darrers anys, és treballar molt per la convivència. I la convivència vol dir entendre que tenim moltes cultures diferents, moltes visions de món diferents, la gran majoria venen a treballar, oi tant, és que si això fos... Sí. Per això s'ha de vigilar molt parlant amb aquest tema, perquè si estigmatitzem això seria... Bueno, sí, no podríem viure aquí. És evident, i fins i tot, i escolta, i moltes vegades la queixa de l'incivisme, la queixa de la inseguretat, t'arriba de gent que havia arribat de fora fa anys, i que ha arribat aquí, que treballa, que es vol guanyar la vida, que tira endavant, i que són els primers que després et diuen, ostres, això ens preocupa, la inseguretat ens preocupa, l'incivisme ens preocupa. Per què? Perquè el que tenim en joc és la convivència, i aquí hem de ser molt durs. O sigui, la convivència és un objectiu que hi arribarem com? Doncs amb serveis socials, amb estat del benestar fort i amb policia. I hem viscut molt de temps, sobretot aquí al món més interior, no a les grans ciutats de Catalunya, que només amb els serveis socials i l'educació i l'estat del benestar, diguem, la part clàssica, i una mica de policia reactiva per casos determinats, anaven bé. Hi havia un bon model, funcionava, hi havia civisme, hi havia convivència. Ara això es tembleja perquè segurament ara toca més policia. I la policia poder no només ha de ser reactiva, sinó que hem de tenir prou efectius, i això només no parlo de Quilota, parlo de Mossos en general, que és un model reactiu que va a afrontar situacions concretes que apareixen, sinó que hem de tenir una policia dimensionada suficientment com per ser també preventiva. I preventiva vol dir fer campanyes, vol dir anar a atacar temes concrets abans que es facin més grans del compte. I aquí jo crec que és un dels grans reptes que tenim com a país. Potenciar la policia i, evidentment, canviar la justícia. Però és que de debò que és el tema clau que tenim ara mateix sobre les mans. I qui no ho vulgui veure està predestinat a trobar-se amb una dura realitat en pocs anys, perquè això és que és el tema de conversa, almenys que jo veig, a la ciutat. Bé, amb algunes coses coincideixo i amb altres no. L'altre dia em preguntava una persona que està relacionada amb un xarxa de... Tu què creus que està fallant amb el tema de la immigració? Jo havia treballat un... Bueno, escolteu, immigració n'hi ha hagut sempre, dèiem, del camp, la ciutat, de persones d'aquí. Què passava? Abans, i el problema que pateix tant els d'aquí com persones que es venen de fora és l'habitatge. Abans venien i estaven buscant, es ficaven, mira, de la plaça Major cap a la plaça del Carme, tot allò eren habitatges amb unes condicions bastant... Això es parien ocupats, ara no estan ocupats. I el problema és que hem convertit l'habitatge no en una necessitat, sinó que l'hem convertit en un article purament mercantil. Per tant, si fas que hi hagi possibilitats d'educació, que aquí tradicionalment el lot s'ha fet molt bé, hi ha habitatge i feina, i tal. Abans també teníem aquí, i ho he repetit 40 vegades quan he vingut aquí, teníem una societat industrial que donava feina, portava, la gent feia hores, tenia feina tot l'any i salaris alts, i això desenvolupava una societat que ara és molt diferent. No tenim habitatge, tenim precarietat. Ahir mateix em deien, una cadena de supermercats boníssima fa contractes només per 6 mesos i llavors fot fora la gent quan el lloc de treball continua sent-hi. És normal això? No. Perquè interessen, volen rotació, que hi hagi gent jove, perquè callen més, en certa manera, o tenen més força física, etcètera, etcètera. Hem d'anar a les claus d'aquest habitatge, educació i feina de qualitat. I amb això passaria exactament. Hi va haver-hi problemes per d'alguna manera integrar la convivència i cohesió social, com va haver-hi gent que va venir del camp cap aquí o d'altres zones d'Espanya. Hi ha un aspecte important, que és cultural i religiós. Amb això hi estic d'acord. I s'han de fer esforços en aquest sentit. Però les coses a vegades haurien de semblar més senzilles del que són. Jo crec que el factor cultural és clau aquí. No em pots comparar el que va migrar de... no sé, de Beget a Olot, fa 200 anys, el que va migrar de, que sé, que va anar de Ripoll, va anar a Girona, o va anar a la costa, o fins i tot el que va migrar d'Andalusia, Múrcia o Aragó, i va venir a Catalunya, amb que en 10-15 anys t'arribi 1,5 milió de persones. De fet, des del 2000 fins ara t'arriben, número rodons, 1,5 milió de persones en 20 anys, que posseixen de quants? 200, 300, tots els països del món. I a més molt diversos, i col·lectius molt grans molt diversos, que sí, venen de la zona de l'Àsia, de la zona de l'Àfrica, del nord de l'Àfrica, de Centre-Àfrica, de... Clar, tens Sud-amèrica, clar, tens una complexitat cultural que és molt elevada.
Jo per això feia aquella reflexió abans. I hem dotat de recursos suficients a les administracions, als serveis socials, a la policia, per gestionar tot això? I hem donat la importància que realment té? O per por a que ens tallessin de determinades coses no hi hem volgut entrar, no n'hem parlat, no, no, si el tema cultural no és important, amb feina i diners això ho arreglarem, hem estat al benestar fort. Esclar, és que això és elemental, però també acceptar la realitat. Jo crec que ara també tenim una part que hem d'acceptar la realitat del país. És evident que no farem fora tota la gent que ha vingut, ja estan aquí, vull dir, és evident, no, no els podem fer desaparèixer, al contrari, hem de veure com una oportunitat, som una societat envellida, però perquè això sigui una oportunitat hi hem de ficar els recursos i ens ho hem de creure, i per ficar els recursos i que funcioni hem d'analitzar-ho bé i hem de poder dir tranquil·lament que hi hagi molta diversitat cultural, té moltes coses bones però també té molt dolentes que s'han de tractar, s'han d'afrontar i hem de treballar per una integració i una convivència, si no estem perduts. No estem perduts. La societat i les persones tenen més sentit comú del que pensem. Ho he dit exactament. Hi ha el factor educació, que és un efecte de socialització importantíssim, i s'està fent un esforç molt, molt important a les escoles pels nouvinguts, d'alguna manera integrar-los i entrar en aquesta lògica. Hi ha d'haver-hi habitatge en condicions, hi ha d'haver-hi feina al màxim possible en normalitat. Estic d'acord que el fet cultural requereix un esforç més important, no? Però, per exemple, ara des de Drets Socials s'intentava fer un pla de barris, no fotre ciment a les places com es havia fet, sinó buscar elements sociocomunitaris per facilitar el contacte, l'integració i fer feines a espais comuns. Això també ajudaria fins ara, i això també és un aspecte cultural que potser caldria més desenvolupar-lo i tirar-lo endavant, però és una possibilitat més. L'idioma és una possibilitat més, els estudis, etcètera, etcètera. Per tant, allò que funciona, posem-hi un accent i desenvolupem-ho. No és més això, és evident. I tot amb això no vol pas dir que alguns doncs, els hi costi més trobar l'encaix o el que sigui i delinqüència. No. Mira, a França hi ha el problema de la segona generació de la immigració, perquè pel fet de com que els reconeixen la nacionalitat, pel fet d'haver nascut en allà, i els sembla que tots pensen que necessiten una feina com un Mercedes, etcètera, etcètera. I això a la societat no funciona així. Per tant, hi ha d'haver-hi això, aquest procés de socialització i de convivència s'ha d'aprendre també a les escoles, als barris, a les empreses, etcètera, etcètera. I hem d'aconseguir una cosa que tu deies bé. Jo crec, jo havia portat fa molts anys, ja fa 20 anys, una pancarta als carrers que deia per la convivència intercultural. És això, no? I això vol dir doncs, dedicar-hi mitjans, tenir molta paciència, perquè hi ha aquest aspecte cultural que s'han de llimar. Però hi ha maneres per poder-ho fer al màxim homogeni possible, o com a mínim tenir la tolerància per conviure tots plegats. Sí, sí, hi ha molts models clàssics. El nostre futur és viatgeu al sud de França, viatgeu a determinades zones de Bèlgica, mireu la situació a països com Suècia, fa relativament poc temps. Models de fracàs amb aquest tema. Models de fracàs que acaben amb l'ultradreta desbocada, amb missatges molt bèsties, però que al final la gent acaba comprant perquè la realitat que veuen no s'adequa als discursos dels partits clàssics. Llavors, si no afrontem això, és el que et deia, i analitzem bé i diem, no, no, és que està molt bé, arriben gent de tot arreu del món, amb moltes cultures, però això és complex i s'ha de tractar. I també és un problema. Si no s'aborda així, si no diem, ostres, això està comportant un augment de delinqüència, que de moment encara estem per sota la mitja, per exemple, la Garrotxa està per sota la mitja de la delinqüència de Catalunya, bastant per sota, però s'ha d'abordar, perquè la tendència hauria de ser tendir al zero, i en canvi doncs, hi ha una mica de repunt perquè això sembla que va cap amunt. Escolta, s'ha d'abordar, i a més la gent ho percep. Si no afrontem les coses que passen, i volem ser tan políticament correctes que fem veure que no passen, d'aquí 30 anys el debat no serà aquest. El debat serà, doncs, si guanya la Le Pen, ja serà que sigui presidenta de França d'aquí poc, o si aquí guanyen la ultradreta tot arreu. I l'ultradreta, recordeu, no solucionarà el problema, perquè viu del problema. L'ultradreta alimentarà el problema perquè els seus vots els té mentre hi hagi el problema. El dia que desaparegui el problema, ells desapareixen. I això ho hem vist passar a la història moltíssimes vegades. Per tant, afrontem el problema ara, amb responsabilitat, abans que això se'ns mengi. La millor fàbrica de l'ultradreta va ser les polítiques d'austeritat de l'any 2009 fins al 2014, quan se li va dir a les poblacions, als ciutadans, t'has d'empobrir per salvar determinats interessos. Això va ser la fàbrica d'ultradreta. També ho va ser la fàbrica del 2000 al 2008, quan tots els governs es van decidir endeutar
fins a una quantitat de diners que quan van arribar els següents es van trobar governs endeutats a tot arreu. Però llavors això, això es va intentar fer pagar a la ciutadania que menys responsabilitat hi tenia. Però del 2000 al 2007 es tacava amb els gossos en llangonisses. Tu anaves a demanar un crèdit i els deien, oita, no vols per la casa, vacances, etcètera, etcètera. Sí, sí. I això encara moltes vegades es manté, en certa manera. Si tens una relació bancària normalet, així, cada dos per tres t'envien, tens crèdits, etcètera, etcètera. Vull que aquesta màquina continua. Però la fàbrica d'ultradreta fonamentalment és les polítiques d'austeritat que vàrem patir fa anys, claríssim. Més atur que mai, més dificultats per pagar el deute, etc etc. I l'altra cosa és, jo no defensaré mai l'ultradreta, al contrari, la combatré sempre allò que pugui. Jo 23 anys al Parlament de Catalunya i l'ultradreta l'única cosa que feia, dir que serem comunistes, xiringuitos, defraudadores, corruptos, amb això no em vaig sentir en 3 anys ni una proposta positiva. Això on va el cervell de rèptil de la persona que està insatisfeta, oi, aquest pensa que jo, pensa com jo, que és una merda, els voto. Amb això no anem enlloc. Però precisament això és molt fàcil. El que és complicat és intentar fer societat, generar xarxa social. Això és el complicat. I com a persones que hem tingut una mica de responsabilitat pública, el nostre objectiu, la nostra prioritat ha de ser aquesta. I crec que és el que intento defensar aquí amb els meus arguments, que agradaran o no, però són arguments. Per complir una mica el tema, de fet, en les últimes hores ha sortit el conseller de Salut que havia anunciat que reforçaran els protocols per garantir la integritat, sobretot als professionals sanitaris, després de diversos episodis d'aldarulls a hospitals, com pot ser Girona, i en les últimes hores a Terrassa, que precisament ahir familiars d'una dona embarassada van agredir professionals de l'Hospital de Terrassa després que el part es compliqués. Clar, aquesta situació, dèiem que no és normal, que potser és excepcional o potser no, però fins on poden arribar les institucions? És a dir, què pot fer la Generalitat, què poden fer els ajuntaments, què pot fer la ciutadania perquè coses d'aquestes no passin, o perquè no sé fins a quin punt barris com la Font de la Pólvora de Girona s'ha mirat una mica cap a una altra banda i ha acabat, no?, desembocant en una situació com aquesta. No sé fins a quin punt també falten efectius, falta policia, seguretat, els pobles, per exemple. De fet, la tertúlia que vam tenir dimarts, bé, els pobles, no sé si hi ha un aldarull. Entenc que no es pot repetir un aldarull com el de la Font de la Pólvora, m'ho invento, a Mieres. Però, sí, exacte. Però podria passar, és a dir, hi ha policia suficient, hi ha efectius suficients per poder aturar una situació com aquesta? Actualment hi ha més Mossos d'Esquadra, bastants més, que no hi havia fa 3 anys. I en el període de les polítiques d'austeritat, pràcticament no es va fer ni la tassa de reposició ni es van generar pràcticament places de policia. Es fa allò que es pot amb els mitjans que hi ha. Per això hi ha una part de l'art polític català que diu que s'ha de tenir independència, un finançament singular. Solucionaria tot això? No, però segurament estaríem, o potser sí, no ho sé, hauríem de veure, però suposaria més recursos i, per tant, una manera de poder abastar més tot això. Font de la Pólvora i tot plegat, com el barri aquest d'aquí a Figueres, o el barri de Sant Roc a Badalona, hi ha llocs on hi ha allà diguem, una densitat molt, d'alguna manera, desestabilitzada o no, desproporcionada, i és complicat actuar-hi. Això l'alcalde de Figueres t'ho dirà, l'alcalde de Badalona t'ho dirà. Però és perquè no s'ha actuat abans? Mira que el problema, entre cometes, la realitat, més que problema, la realitat de la Font de la Pólvora, ja han passat tots els alcaldes de la democràcia i continuen haver-hi punxaments d'aigua, punxaments d'electricitat, etc etc. Hi han anat allà amb policies municipals, hi han anat amb brigades de les companyies elèctriques, i és molt complicat. És una mica la part de viure en llibertat, doncs també té aquestes càrregues. Jo crec que s'ha fet allò que s'ha pogut dintre de la situació. Que s'ha de fer molt més, sí, però la clau, l'interruptor, jo crec que ningú el sap. Però aquestes realitats, malauradament, hi són i continuaran sent. Que jo crec que a Olot no hi són, que per tant crec que som afortunats.
Però de la mateixa manera que els diferents ajuntaments d'Olot, jo crec que han sabut fer molt bé aquest aspecte, d'altres, doncs, o perquè, mira, la delinqüència. Per exemple, jo vaig estar de fiscal uns mesos a Palma de Mallorca a l'estiu, allò semblava el Bronx, i tu vas a Palma de Mallorca a l'hivern i és un lloc perfectament. Allà on hi ha persones, doncs hi ha també els lladregots, hi ha els oportunistes, etcètera, etcètera, i això el que cal és, amb les mesures que hi ha, que el repeteixo amb el que li deia amb ell, no? Que és molt fàcil destruir una cosa i molt difícil anar creant i construint, no? Per tant, més policies benvinguts, més mestres benvinguts, més serveis socials, com ha repetit diverses vegades ell, totalment d'acord, i sobretot doncs, intentar fer més habitatges i unes feines que tinguin a veure amb la indústria, que és una indústria, com hem viscut molt aquí a Olot, doncs, que genera més benestar i més repartir. El món no el crearem gaire bé nou, no? Però intentem anar cap allò que pensem que ha funcionat. Sense estar desacord amb ell, intentant estirar una mica més alguna cosa, sent una mica més positius, i amb tot el respecte. Jo amb la notícia, jo el que me preocupa a nivell de notícia dels hospitals és que personals de salut estiguin també amb blai al coll d'agressions. I crec que encara s'han descuidat els centres d'atenció primària, que també ho pateixen. Molt. I ve una mica d'aquest canvi social que hi ha hagut a partir del 2009, que hi va haver-hi la Covid, un moment que molta població s'ha sentit maltractada o superada, i aquí doncs jo ara faré el que voldré. I això també és una part que s'ha de fer, que s'ha de treballar molt, però hi ha hagut un canvi. Les persones que d'alguna manera han fet atenció a les persones del 2006 al 2014 és més exigència, més perepunyetes, més falta de respecte. I això, tant si parles amb una persona, amb un educador d'un centre educatiu, com una persona que està atenent a les oficines de l'Ajuntament, tu trobes. Per tant, aquí hi ha un canvi de mentalitat que anem a pitjor. Com s'ha de fer? Posant-hi molt de seny, intentant aplicar amb l'exemple positiu. I això sí que també és un... vull dir que jo és el que m'ha preocupat a la notícia, perquè la setmana passada també vaig estar amb la meva metgessa de capçalera i em van parlar. Saps què vull dir? Allò de dir, és que no sé qui m'entra, com m'entrarà, vull dir que això, no? Exigències, agressivitat, malparlats, faltes de respecte, etcètera, etcètera, quan tu anaves a un metge i era com el mestre, no? Que vull dir que hi havia, vull dir que era una persona d'això, i vull dir, jo tinc la meva germana també a l'hospital i d'això, i me'n parla, és que me'n parla, com aquell que diu setmanalment, d'allò de dir, cada cop ens costa més, ens costa d'això, diu, és que esclar, i aquests conflictes de gent ve de fora, no? Perquè dius, la meva germana està de radiologia, i esclar, dius, home, jo per fer una radiografia t'has de treure la roba, t'has de treure no sé què, ah no, doncs com és que t'ho faci? Tema idiomàtic, tema, saps què vull dir? A veure, si a mi me fan entrar radiologia sola perquè amb una persona de fora ha d'entrar el meu marit, perquè no la toquin, perquè no li facin, no sé què, al final és que esclar, li diu, vés a ficar-me una denúncia, què vols que et digui? Ja no m'entens, ja no està dintre les meves ordres, fer segons què. I esclar, jo, això és un altre punt, jo penso important, que s'ha de tractar i veure com el tractem, en base a això, a l'educació, a la pedagogia, la base, no? Jo no he anat dient la base, no? Perquè, vull dir, és la base de tot, perquè esclar, amb aquestes polítiques de bonisme, que hem entrat i que en això, tot són exigències. Clar, és que vull dir, a mi això m'ho deia la metge de capçalera. Diu, va haver una persona de fora que acaba de venir, i normalment ve amb un intèrpret, i ja em diu, m'has de fer una d'això per anar a fer una ràdio, i no sé què, no sé quant, que dius, ei. Saps què? Vull dir, cuidado, tu te fa mal alguna cosa primer. Després jo te tracto de lo que te fa mal. Jo no, el que faré serà demanar-te proves i més proves, per l'únic fet que arribes a un país que la sanitat és pública. I clar, després aquestes exigències i aquestes coses van cap a aquest camí. I tu parles, ja t'ho dic, amb gent del marc hospitalari i dius que cada dia ens afrontem això, que a una agressió sense més, no? Ja no t'ho dic, una falta de respecte. M'entens? Però vull dir, ja amb una agressió, i la metge meva de capçalera em deia, diu, és que cada cop que obre la porta, no et diré que tremolo, però quasi.
No, a mi em preocupa molt veure notícies com aquesta i aquesta també arriba, no? Aquesta sensació de que ens hem de trobar una societat una mica més frustrada amb el temps, no només parlar de la gent que ha vingut de fora, sinó també d'aquí, que els darrers anys no ha anat, diguem, a nivell global, el país, tothom té la sensació que no ha anat prou bé i que no ens hem com agradat, no ha agradat com ha funcionat al nivell des del procés independentista, podríem entrar en moltes coses, des de la gestió del Covid, tot això no ens ha com frustrat molt i això es nota, no? I a més, moments econòmics molt durs, clar, també amb la pandèmia, la situació és difícil, els preus pugen fa poc amb crisis, que ara sembla que han baixat una mica, però bueno, de l'electricitat, poder pagar, clar, tot això ens ha ficat amb una tensió molt gran. I a més, no hi ha hagut un lideratge prou potent com per tornar a reanimar els ànims del país i o una estratègia que convencés el país de que va, si anem tots aquí, segurament fruit també de la debacle de les anteriors estratègies que havien tingut a nivell nacional. I a més, jo crec que hem perdut una mica aquella idea de que una societat la conforma en drets i deures, no? I que cada vegada més ens hem enganxat amb l'idea dels drets, els drets, els drets, els drets, els drets, que la gent que arriba aquí percep que això són drets, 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 nosaltres, perquè nosaltres també els hi transmetem, perquè estem com molt aviciats a la idea dels drets, i en canvi els deures hi ha amb qui es quequeja més, doncs. Cada dia, no? Hi ha amb qui es quequeja més deures per poder només tenir els drets i prou. I això és un tema de pertinença, eh? Estem perdent el sentit de pertinença a una comunitat, a una nació, a una pàtria, a una terra, a una ciutat, etc. Aquest sentit de pertinença és el que fa entendre que aquells deures que tens un dia són els que permeten tenir els drets de demà. I això ens va deshumanitzant, no? Això ho hem vist, per exemple, als països ultracapitalistes, no, com als Estats Units, és una cosa molt clàssica, això, perquè la comunitat es dispersa i acaba sent un món de buscar la resolució individual sempre, perquè això té una part gran d'individualisme. I aquí ens fa falta, doncs, treballar molt no aquest individualisme, sinó aquesta reunificació que jo crec que, a més, és claríssim, ho hem de fer amb els valors culturals catalans, la nostra llengua, la nostra nació, que és el que necessitem preservar, a més. I això jo crec que aquí és el punt fort que hem d'apostar, perquè si no veig que això se'ns desvirtua. Se'ns desvirtua aquesta sensació de que per què de deures, no? Per què hem de complir determinades coses, per què no? Home, generem un per què, generem un objectiu de país i tornem a reanimar-nos tots. I una mica aquesta la reflexió. El que estàs plantejant és que falla una part del procés de socialització que comença a la família, a l'escola, al barri i a la feina. Aquí. Però això també va una mica amb totes les anormalitats que ens hem trobat en els últims 10 anys. I per tant, segurament costarà afinar algunes coses. Tornem a tenir un període bo econòmic que hauria de servir per aquestes coses, però no sé si l'aprofitem prou bé, però ara hi ha una mica d'oportunitat. Que ens humanitzaria, jo tinc la sensació que ens hem humanitzat molt, m'entens? El fet de s'esdevenir durant el Covid, molta gent pensava en això, no? De que hi hauria més aquesta part solidària i aquesta part d'això, que vull dir que els que ja ho érem ja ho continuem sent, però els que van d'això ara cada cop més individualisme veu. Però el sistema públic és el que va salvar la societat i que les empreses aconseguissin la vacuna ràpid. A partir d'haver-hi la vacuna hi ha és molt diferent el 2020 que a partir del 2021. I a vegades això encara ho valorem poc, una mica el que deia ell, no? Aquest individualisme que tot busquen la vida i t'anirà bé o d'això, si a vegades no va bé la vida, a vegades va complicat. I aquesta, una mica aquesta cultura de l'esforç que ja ho havia sempre, hi havia aquí, i aquest civisme, que quan dius la bàsica, crec que estàs dient civisme, aquest civisme i cultura de l'esforç, doncs aquí sí que es cal. Els deures, a vegades, que quan neva, doncs tu t'escombres la part de davant de casa, ara dic una xorrada, però de no tirar les coses a terra, de tirar-les al lloc on toquen, de ser cuidadors, no? De contribuir quan et toca contribuir. Fins enrere tenia uns veïns que fumaven i la colilla baix, saps? I jo anava escombrant. Va arribar un punt, dic, bueno, la propera vegada us faré baixar per escombrar les colilles. Perquè, clar, dic, jo ja faig el que em pertoca, però vull dir, a veure, eviteu vosaltres l'últim. L'altre dia hi havia una cosa dita a La Vanguardia que em va fer pensar molt, hi havia una pissarra i escrit fascista, i n'hi havia un que li preguntava al professor, tu, què ha passat aquí? Diu, només els he dit que havien d'estudiar les taules de multiplicar. Per tant, que hem arribat aquí vol dir que sí que tenim, hi ha un llum vermell que, evidentment, ens ha de fer pensar. I això, en un moment d'arribada de molta gent, ja els estem ensenyant. Ells venen, a més a més, amb una vocació individual, no col·lectiva, perquè el que ha de marxar al seu país ve aquí, bueno, col·lectiva com molt de la nucli familiar, però es buscaran la vida a ells, és un mètode de supervivència. Si quan arriben aquí es troba una societat poc cohesionada i cada vegada més individualitzada, quina integració farem?
serà molt difícil. Per tant, és que tot això que hem anat dient avui al llarg de la tertúlia, crec que va lligat amb aquesta idea de convivència i de tornar a generar un sentit comú de pertinença, que és clau. Bé, em sembla que és la tertúlia que menys he intervingut aquesta setmana, em sembla. Espero que hagi volgut la pena. Depèn de la feina. Jo ja he avisat aquest matí. Provoquen molt. He avisat que jo tenia molts temes i em sembla que només n'hem tirat un o dos. Bé, Agustí Arbós, Silvia Vilacopa, gràcies. Gràcies. Per compte, gràcies. Per vosaltres. Tornem a dilluns. Espero que pugui, podem parlar de més temes i no només d'aquest. Gràcies. Tornem dilluns. Adéu-siau.